Bona tarda. La multinacional austríaca Kronospan invertirà 200 milions d'euros a Tortosa. L'empresa líder en fabricació i distribució de panells de fusta crearà 185 llocs de treball directes i 1.500 d'indirectes. De seguida, doncs, coneixem tots els detalls d'aquest projecte, que serà la inversió més important dels últims 30 anys a les Terres de l'Ebre. Però tenim altres notícies destacades. Aquesta mitjanit reobrirà l'oci nocturn. Avui el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha autoritzat la utilització del passaport Covid per accedir a aquestes activitats. Serem, doncs, a Salou per conèixer com s'estan preparant els negocis. També serem a Reus per assistir a la inauguració del SICUR, el Festival de Curtmetratges sobre Salut Mental. I acabarem a Amposta, fent balanç de l'inici de la temporada de caça menor que s'iniciarà aquest diumenge. Aquí comença, doncs, un dia més el nostre viatge per les Terres de l'Ebre i el Camp de Tarragona. Benvinguts. Este matí s'ha presentat aquí a Tortosa la inversió estrangera que s'ha fet més gran mai aquí a les Terres de l'Ebre. Se tracta de la multinacional de la fusta Kronospan, que deixarà més de 200 milions d'euros a la ciutat de Tortosa. Els locals d'oci nocturn podran reobrir a partir d'aquesta mitjanit les portes dels seus espais interiors. Ho hauran de fer, això sí, amb un 70% de l'aforament i amb l'obligatorietat de la mascareta. A continuació, veiem com es preparen per la seva reobertura. Un festival SICUR que s'està inaugurant en aquests moments aquí al Teatre Bartrina de Reus i que fins diumenge, tant a Reus com a Tarragona, ens portarà una trentena de propostes de curs relacionats amb la salut mental. En descobrim tots els detalls en uns minuts aquí, al Connecta 10 Comarques. I avui, al Connecta 10 Comarques, parlarem de l'inici de la temporada de caça que comença aquest diumenge, en especial a les Terres de l'Ebre. Tot seguit. Bones notícies en clau econòmica que arriben avui a les Terres de l'Ebre. La multinacional austríaca Kronospan construirà una nova planta a Tortosa. Les noves instal·lacions s'ubicaran al polígon Catalunya Sud, ubicat entre Tortosa i l'Aldea. L'empresa ocuparà més de 25 hectàrees d'aquest sòl industrial. La inversió serà de gairebé 200 milions d'euros i serà la més important que s'haurà fet els últims 30 anys a les Terres de l'Ebre. L'impacte també serà positiu per l'ocupació. Kronospan crearà d'entrada 185 llocs de treball directes i més de 1.500 d'indirectes. Des del territori confien que aquesta implementació farà d'efecte crida per altres empreses i proveïdors vinculats al sector de la fabricació i distribució de panells de fusta. Dani Camacho, avui s'ha fet l'anunci, però ja fa més d'un any que s'està treballant amb el projecte. Quan està previst que sigui una realitat? Bona tarda, Jordi. Doncs està previst que l'empresa ja entri en funcionament a finals de l'any vinent, el 2022, i ara el que s'està fent al polígon Catalunya Sud, que és on s'ubicarà aquesta empresa, és començar a preparar els terrenys per properament poder començar ja les obres de l'empresa. Cal dir que la notícia està molt ben rebuda aquí al territori, ja que, tal com has dit, seran més de 200 milions d'euros que s'invertiran al territori i més de 1.500 treballs indirectes que crearà l'empresa. I aquí, a l'Ajuntament de Tortosa, és on s'està gestant aquesta inversió. Per això volem parlar amb l'alcaldessa de Tortosa. Meritxell, bona tarda. Hola, bona tarda. Com s'està gestant aquesta inversió des d'aquí de l'Ajuntament? És una inversió que portàvem molt temps treballant-la, de fet, més d'un any. Vam començar a treballar amb l'empresa el juliol del 2020, ara fa més d'un any, i, per tant, al llarg d'aquest any hem estat també competint amb altres ciutats, tant del país com del sud de França, com el cas del País Valencià, oferint tot el que teníem com a ciutat, treballant molt amb el projecte, i a partir d'aquí molt contents de que avui sigui una realitat, perquè, com has dit, estem parlant d'una inversió que supera els 200 milions d'euros, 185 llocs de treball d'entrada directes, 1.500 indirectes, i, a més, en un futur, més inversions, perquè aquesta empresa ja ha anunciat que també vol disposar de més terrenys per tal de poder portar empreses auxiliars al que està portant a terme ells. Estem molt contents avui. És una dinàmica que ja veiem que s'està trencant durant aquests últims anys, que ja venen moltes empreses, com és l'exemple de Floret, no? Per tant, estem ubicats a un bon terreny, no?, podríem dir. Nosaltres sempre ho hem dit des de l'Ajuntament de Tortosa, que som cruïlla de territoris, que som al centre dels Països Catalans i que estem equidistants entre Saragossa, València i Barcelona. I, de fet, avui és el que ha ressaltat l'empresa, que estàvem en un lloc estratègic i això és el que ens hem cregut des del govern municipal i aquest és el que nosaltres hem estat exposant i reclamant i reivindicant i ha estat aquesta realitat. Floret també vam estar treballant en aquell cas 3 anys fins que va ser una realitat i va obrir ara la primavera i, per tant, també una empresa també lligada a l'agroalimentari, que també és un dels sectors que més treballem des d'aquí.
i ara aquí el polígon Catalunya Sud ja s'ha quedat sense parcel·les. Per tant, des de l'Ajuntament de Tortosa ja heu demanat que s'ampliï. Sí, hem demanat que s'ampliï perquè només aquesta empresa es queda, per tal de poder ubicar la seva planta, 25 hectàrees. Estem parlant de més de 250.000 metres quadrats amb una edificació de 90.000 metres quadrats. Per tant, estem parlant d'una gran indústria. I el que hem vist és que ens quedàvem, evidentment, sense terreny, però que aquesta mateixa empresa i d'altres ja ens estaven reclamant més terrenys per tal d'ubicar-s'hi. Per això ja hem fet la demanda al govern de que es desenvolupi la segona fase del polígon a Catalunya Sud, que ja està reflexada i contemplada al nostre planejament, el de Tortosa. I a més l'empresa té molt en compte aquesta sostenibilitat, que també se vol un desenvolupament des d'aquí de les Terres de l'Ebre, no? Sí, és una empresa que treballa molt per lo que és el medi ambient, és una empresa absolutament sostenible que propugna l'economia circular i que a més està treballant sempre amb el concepte residu zero, per tant, molt amb la línia del que nosaltres apostem també com a municipi. Moltíssimes gràcies, Meritxell Roig, alcalde de Tortosa. Gràcies a vosaltres. I volem conèixer una mica més aquesta empresa de la mà del nostre company Jonathan Fariñas. L'empresa austríaca Kronospan és la companyia que situarà el polígon Catalunya Sud. Kronospan es dedica a la fabricació de planells de fusta que es fabriquen els residus que es tracten per donar una segona vida al material, que després s'utilitza també en l'indústria de mobles i que es caracteritza pel residu zero. La corporació va ser fundada l'any 1897 a Lungotz, Àustria, una empresa familiar que fins als 80 no va començar la seva expansió internacional. Ara, i després d'una gran estratègia, és líder del seu sector i té més de 40 fàbriques arreu del món, entre elles a països com el Regne Unit, Hongria, França, Rússia o els Estats Units. Actualment hi treballen quasi 15.000 persones de manera directa i s'estima que el nombre de treballs indirectes es multiplica per 10. És l'empresa d'aquest sector més important amb un volum de negoci de més de 5.000 milions. Apostamos totalmente por la economía circular, eso es una apuesta total y con el residuo cero, ¿no? Intentamos siempre tener residuo cero y economía circular. Vamos a estar con la tecnología más avanzada del sector y estará adaptada al 100% a las técnicas disponibles marcadas por la Unión Económica para la protección del medio ambiente. O sea que medioambientalmente no somos un problema. A España va a desembarcar el 2002, concretamente a Burgos, on té dues fàbriques, una a la capital burgalesa y la otra al poble Salas de los Infantes, convertint la província en un dels majors productors del sud d'Europa i facturant més de 100 milions d'euros. A més, crea a Castilla y León més de 180 llocs de treballs directes i els indirectes sumen a més uns 1.400 entre transportistes, empreses de serveis, manteniment i proveïdors, el mateix número estimat que també tindrà el polígon Catalunya Sud. Hem de contenir gairebé per no ballar perquè hi ha moltes ganes de festa, però vaja, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha avalat avui que aquesta nit pugui reobrir l'oci nocturn amb passaport Covid. Així doncs, tornen bars musicals i discoteques que entre setmana podran obrir fins a les 5 de la matinada i els caps de setmana fins a les 6. Per entrar-hi, caldrà estar vacunat amb la pauta completa o presentar una prova PCR negativa. Es podrà ballar sempre amb mascareta i només es podrà consumir quan s'estigui assegut. A més, l'aforament en aquests locals serà del 70%. Joan Cama, el sector està satisfet per poder tornar a operar, però critica que es faci tan tard. Ja ho tenen tot a punt, per exemple, aquí a Salou? Doncs hi ha empresaris que sí que tenen les seves sales a punt, n'hi ha d'altres que no, i és que ara ho comentàveu, fa tot just unes hores que el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya avalava aquesta resolució que permet justament reobrir les portes dels interiors dels locals d'oci nocturn i de les sales de ball. En parlem, per exemple, amb el Paco, que és el responsable d'aquest City Hall on ens trobem. Paco, què tal? Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Ho comentàvem, en el vostre cas, per exemple, avui encara no podreu reobrir les portes perquè l'anunci us ha agafat una miqueta justos. Sí, com sempre, doncs, com som l'última ovella, doncs, se'ns tracta d'una forma diferent i el que no és normal és que després de tantíssims mesos tancats, avui a les 12 del migdia s'anunciï que podem obrir aquesta nit. No? Mm-hmm. Evidentment, doncs, no hi som a temps i estem mirant de preparar el local per, si és possible, poder obrir demà la nit.
demà o demà passat, segons com. I quina és la vostra idea? És a dir, com serà la vostra reobertura? Creieu que obrireu, per exemple, de dilluns a diumenge a partir d'ara? No, això segur que no, perquè evidentment ara estem ja en una època de... a final de temporada turística, estem a Salou, llavors evidentment a nosaltres ja no ens és rentable ni moltíssim menys obrir entre setmana, llavors com a molt els dos dies de cap de setmana i mirar de passar l'hivern, doncs com puguem. Tot i així, les previsions són bones d'aquestes nits que sí que obrireu les vostres portes. Creieu que pot funcionar aquesta fórmula que se us presenta a partir d'ara o no? Home, evidentment, el que està clar és que el jovent té ganes de sortir i això és bastant imparable, no? De fet, ho hem vist amb els botellots, amb tot el que ha passat durant aquest estiu. La gent ja ha patit prou, ha estat molt de temps tancats a casa i la gent té ganes de sortir. Llavors, jo crec que en la mesura de lo possible, doncs mirarem de treballar el millor possible. I en general, quines són les sensacions entre els empresaris del sector, per exemple, aquí a Salou, concretament? Doncs, home, la sensació jo crec que en general, tot el nostre sector, doncs el sentiment és que se'ns ha maltractat. Perquè, com deia abans, el que no és normal és... primer que tot també aquí a Catalunya concretament, no? Som els últims en obrir, ja no d'Espanya, sinó pràcticament de tota Europa, i llavors quan amb uns altres sectors tampoc no se'ls ha tractat d'aquesta forma, ni moltíssim menys tampoc fer complir aquestes normatives, com és, per exemple, doncs, que se'ns obliga a haver de presentar un certificat de Covid a la porta, cosa que no es fa en cap altre tipus d'establiment, i només se'n fa el nostre sector. Paco, no et moguis, que ara parlarem d'aquestes mesures abans, però també volem saludar el Dani, que atenció, el tenim aquí treballant, és el soci del Paco. Dani, què tal? Molt bona tarda. Bona tarda. Ara ho comentàvem amb el Paco, vosaltres no ho tindreu tot a punt per aquesta nit, esteu treballant, això sí, com aquell que diu, contrarrellotge, per tenir-ho tot a punt si tot va bé de cara a demà. Ara, per exemple, com us heu trobat l'espai? Perquè aquest espai ha estat tancat des de, com aquell que diu, finals de juny, principis de juliol, quan sí que us van deixar reobrir. Com està i quina feina teniu en aquestes 24 hores? Doncs realment el local està patat en l'aire perquè són 3 mesos tancats, hi ha molta brutícia, hi ha molta feina a fer, tema publicitat, tema comandes, tema personal, contractes, altes... Són molta feina que no es pot fer en un dia i necessitaríem una mica més de temps per poder tindre-ho tot enllestit per demà. Dani, moltes gràcies. Paco, parlàvem del 70% de l'aforament, però en aquest cas també hem de recordar, per exemple, que els vostres clients hauran de portar la mascareta en tot moment, menys quan estiguin consumint. I no es podrà consumir a l'espai de ball, per tant, a l'espai de ball s'hauran de veure mascaretes sí o sí. Creieu que és quelcom fàcil de que la gent compleixi i sobretot de controlar-ho per vosaltres com a responsables dels espais? Evidentment, no. De fet, una de les reivindicacions que fem des del nostre sector és que sigui una miqueta flexible en aquest sentit, donat que ha quedat més que demostrat i segons s'ha manifestat per part de totes les autoritats, que ells mateixos no han sigut capaços, ni de fet a dia d'avui encara no són capaços de controlar-ho i de fer complir aquestes normatives al carrer. Llavors tampoc és just que nosaltres precisament no som agents de l'autoritat i que a nosaltres se'ns faci complir unes normatives doncs que evidentment ells tampoc no poden controlar. Tot i així, amb ganes de reobrir les portes i veure gent dins d'aquest City Hall o no? Sí, home, i tant. Això sempre, les ganes i la il·lusió no ens les prendrà ni el Covid ni ningú. Doncs Paco, moltíssimes gràcies. Ja ho veieu, aquest és l'ambient que respira. Res, escasses hores que aquest City Hall i també altres locals d'oci nocturn puguin reobrir després de mesos les seves portes en els espais interiors. Com que avui s'ha aprovat aquest aval del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, a partir de mitjanit es publicarà el document oficial de la Generalitat i per tant entrarà en vigor. Estarem atents doncs, a les 12 de la nit a veure quants locals decideixen doncs, finalment reobrir les seves portes. Segurament moltíssima gent jove i potser no tan jove aprofitarà a les 12 de la nit per escapar-se en alguns d'aquests locals. Moltes gràcies, Joan, per portar-nos aquesta última hora. Doncs aquesta obertura de l'oci nocturn arriba quan hi ha més d'un 81% de la població major de 12 anys vacunada en pauta completa i amb unes dades de la pandèmia que es troben en una bona situació, la millor de fet des del juliol del 2020, però una mica estancades.
Avui hi ha un augment de la pressió hospitalària al Camp de Tarragona. Actualment hi ha 24 malalts de coronavirus als hospitals, 9 d'ells a les UCI. A les Terres de l'Ebre, avui les dades no es mouen, ja ho veuen tot igual, amb 7 persones ingressades, 4 d'elles als llits de crítics. Per 6è dia consecutiu, Salut no ha reportat cap nova víctima mortal en el conjunt de la demarcació. Una pandèmia, però, que tindrà llargues conseqüències, com, per exemple, l'empitjorament de la salut mental de bona part de la població. Unes malalties que cada vegada van prenent més rellevància i que se'n parla més. I això és gràcies, per exemple, a la tasca de diverses accions com el CICURT, el Festival de Curtmetratges sobre Salut Mental que impulsa el Col·legi Oficial de Psicòlegs de Catalunya. Avui, precisament, s'inaugura la 6a edició d'aquest certamen on s'han seleccionat 29 treballs. Joel Reche, quins temes tracten els films que s'hi projectaran enguany? Què tal? Bona tarda, Jordi. Doncs, com veieu, som al hall del Teatre Bartrina de Reus, on en aquests moments s'està fent la inauguració d'aquest festival del CICURT, que, com deies, fins diumenge, des d'avui fins diumenge, ens portarà 29 propostes, 29 curts que tracten temes, entre d'altres, com la violència masclista, l'assetjament escolar, però també d'altres, com de malalties mentals, com el suïcidi infantil, el dol o les addiccions. Per conèixer més detalls d'aquesta edició del festival, que ja arriba a la seva 6a edició, tenim amb nosaltres el director artístic del CICURT, el Josep Baró. Josep, molt bona tarda. Bona tarda. En aquests moments està duent a terme la inauguració d'aquesta 6a edició aquí al Teatre Bartrina, però que no serà l'única seu, no? Dues seus a Tarragona, a la Batiga Audiència i aquí al Teatre Bartrina de Reus. Efectivament, aquest any per segona vegada tenim dues seus, gràcies a la Covid, per donar les gràcies a la Covid, es va poder fer l'any passat a Reus, l'Ajuntament de Reus va oferir a participar dins del CICURT i llavors, com que va anar bé la relació, doncs tirem endavant i molt, molt contents de que es faci aquí també. La pandèmia que ha provocat que aquest festival també vingui cap a Reus i també, evidentment, la pandèmia que ha provocat i ha ficat sobre la taula un cop més les malalties de salut mental. Quin és l'objectiu d'aquest festival? Més enllà de promoure, de fer veure que es vegin i es coneguin públicament aquest tipus de malaltia, també entenc que el fet de que es desestigmatitzi és molt important, oi? Sí, correcte, és així. És ara no sortirà, vale? La intenció és aquesta, és que arribi a tothom la salut mental o els problemes que comporta la salut mental mitjançant el cinema, que és una molt bona eina i és un plat fàcil de digerir, no? Veus una pel·lícula i quan te n'adones dius, m'estan parlant de salut mental, m'estan parlant d'aquesta malaltia o d'aquesta altra, i jo crec que l'èxit del CICURT és aquest, no? Que quan te n'adones estàs veient una pel·lícula però al mateix temps rep molta informació de diferents tipus de malalties, i no malalties, vivències de la vida, no? que això implica la salut mental. 29 peces les que es projectaran en aquest festival, 5 en la categoria d'animació, 24 en la de ficció. Què ens podrem trobar durant aquests 4 dies fins diumenge? Doncs sobretot molt bon cinema, perquè hi ha obres de molt bona qualitat, i això, i parlarem molt de salut mental. Parlarem de salut mental als curtmetratges, al llargmetratge d'avui, al documental que fem a Reus, al documental que fem a Tarragona, o sigui, durant tot aquest de setmana, l'important és això, és que tenim cinema i tenim salut mental com a temàtica. I no oblidem que és un festival i que, per tant, el públic podrà votar la seva peça favorita. Gràcies, Josep, i esperem que vagi molt bé el festival fins diumenge. Moltes gràcies. I nosaltres, companys, a qui volem conèixer ara és el Borja de la Vega, que és el director de la pel·lícula que es projecta just en aquesta inauguració, que s'està duent a terme ara mateix. És la pel·lícula Mia y Moi, que, com dèiem, és la pel·lícula inaugural. Borja, buenas tardes. Muy buenas tardes, ¿qué tal? ¿De qué trata la película? Explícanos un poquito, para la gente que no ha podido acercarse aquí al Teatro Bartrina, ¿de qué se trata esta película? Pues, a ver, Mia y Moi es la historia de dos hermanos, que son los que dan título a la película, que interpretan Bruna Cusi y Ricardo Gómez, y son dos hermanos que ante la muerte de su madre se refugian en la casa familiar, es una casa en mitad de la nada, en el campo, y el hermano está claramente afectado por un poco, no solo por la muerte de la madre, sino también están muy tocados por lo que fue su infancia la infancia y cómo les marcaron sus padres. Entonces son estos dos personajes en esta casa tratando un poco de rehacer su vida
ellos dos junto a sus dos parejas. Son cuatro personajes en esta casa y es una película un poco que habla sobre la herencia familiar. No tanto la herencia en un sentido económico, sino una herencia de lo que te deja la familia, ¿no? Supongo que contento, ¿no?, de poder inaugurar este festival. Claro, me hace muchísima ilusión. O sea, cuando me lo comentaron, es una película que, bueno, que habla de... Es una película muy sencilla, pero habla de muchas cosas, ¿no? Pero efectivamente toca mucho el tema de la salud mental y me hizo ilusión pensar que un festival que está focalizado en esto pudiera pensar que la película tiene un interés en ese sentido, ¿no? Encantado. Pues muchas gracias, Borja, por tu tiempo. Te dejamos que vayas a ver cómo se proyecta tu película aquí en el Teatro Bartrina y gracias por atendernos. No, gracias a vosotros siempre. Ja ho veieu, companys, des d'avui i fins diumenge, tant a l'antiga Audiència de Tarragona com aquí al Teatre Bartrina de Reus, 29 peces sobre salut mental per trencar estigmes i per, sobretot, ficar aquestes malalties mentals de salut mental sobre la taula, que són més vigents que mai. Aquest diumenge es dona el tret de sortida, i mai millor dit, a una nova temporada de Casa Menor. El calendari per dur a terme aquesta activitat s'allargarà fins al diumenge 6 de febrer. Als espais lliures de caça, l'activitat es podrà desenvolupar tots els diumenges i festius no locals. I, en canvi, a les àrees privades, la caça està permesa els dijous, els caps de setmana i tots els dies festius. Prop de 10.000 caçadors a les Terres de l'Ebre i 6.000 al Camp de Tarragona sortiran a realitzar aquesta pràctica cinegètica. Aquesta temporada ve marcada per les darreres pluges, que per un costat es preveu que afectin la població de perdiu i conills en indrets com la Terra Alta, però en canvi beneficiarà a les aus aquàtiques, al Baix Ebre i Montsià. I caldrà, Joaquim, estar pendents de quin serà el comportament migratori del tord a la Ribera d'Ebre. Però vaja, quines són les èpoques de previsió de cada espècie de caça? Bona tarda, Jordi. Doncs la perdiu es podrà caçar fins al 2 de gener. El tord, en canvi, s'allargarà fins al 13 de febrer. I també, pel que fa al pas tradicional, s'acabarà el 30 de novembre. Ens acompanya el president de la Federació de Caça aquí a les Terres de l'Ebre. Bona tarda. Bona tarda. Com es preveu aquesta temporada de caça aquí a les Terres de l'Ebre? Home, en principi millor segur, però no per res, pel Covid. O sigui, la temporada passada ens ho vam passar molt malament. Espero que aquesta temporada tinguéssim sort, no hi ha que Covid, i només això ja és una cosa gratificant. No? Pel demés, calculo jo que serà una temporada més o menys millor que la de l'any passat, podia ser algo millor per degut al mateix Covid, i jo penso que els caçadors i caçadores de Terres de l'Ebre, jo crec que la temporada serà normal, no serà una temporada excepcional, però sí que s'anirà fent alguna cosa. Jo crec que sí, vamos, no, hi ha falta que l'emigració respongui i que tot vagi bé. Ens recorda també les normes de seguretat entre caçadors i també els vianants i ciutadans que també conviuen en l'espai ambiental? Sí, bueno, això és un tema que l'estem treballant juntament amb l'administració també. Probablement se faci algun tipus d'acció, com ara pot ser un vídeo, pot ser algo informatiu per a tothom, a nivell, diguéssim, de departament, perquè la seguretat en les batudes ens preocupa moltíssim. Ja sabem que el Monte últimament està super visitat, no? Perquè enguany poden llaure gent que va a buscar bolets, ciclistes, bueno, tothom. I hi ha una època que coincideixen en natros i sí que demanaria que hi hagués una col·laboració molt estreta entre tots. Si tenen algun dubte que preguntin, perquè nosaltres ens ho fiquen bastant recte, com ara senyalitzacions i ho hem de tindre tot correctíssim. I esperem la col·laboració dels companys que es mereixen pel bosc, pues que també estiguen a l'altura, no? Llavors que sàpien que la paraula aquella de tots tenim dret, sí, tots tenim dret, però que sàpien que per a moure's dins el bosc, els únics que tenen permís de la propietat són els caçadors. Moltes gràcies, president, i bona tarda i gràcies per aquesta estona. Vale, moltes gràcies. Parlem de més coses d'aquesta temporada. Bona tarda. Hola, bona tarda.
Hem de tenir en compte també que la malura, la mixomatosis, ha pagat fort també a les Terres de l'Ebre arran de les últimes pluges. Ens ho pot explicar com es preveu la caça del conill? Bueno, sí, en això tens raó. Últimament, fins ara, pues, no teníem constància de que hi hagués massa afectació amb el tema mixo, però ara estem més de setembre, a raïl de que has dit tu, de les pluges que han hagut, pues, sí, s'ha vist ja algun animalet en la problemàtica aquesta, no? Però està la vírica, que és la que més ens preocupa, que aquesta sí, aquesta està afectant bastant, perquè aquesta és més radical que la mixo. Després també el que és la caça major, que ha començat ara al setembre i s'allarga fins al març. Una breu valoració també? Sí, bueno, aquí a les Terres de l'Ebre, el que és el tema del porc senglar, tenim una camada bastant estable, al contrari, sempre va a més. I concretament aquí a la comarca del Montsià estan apareixent ja de fa un temps per aquí algun exemplar de cabirol. Per tant, doncs, això doncs, pels caçadors és una bona notícia. Doncs moltes gràcies i que vagi bé aquesta temporada de caça. Estarem molt a temps i ja farem valoració tot plegat. Bona tarda. També recordar de cara als caçadors l'obligació de portar la documentació reglamentària sempre al damunt, respectar les distàncies de seguretat i sobretot recollir els cartutxos buits de terra. Doncs queda feta tota aquesta crida i explicada tota aquesta normativa. Moltes gràcies, Joaquim. Recordem que la temporada comença aquest diumenge i s'allargarà fins al diumenge 6 de febrer. Per tant, per totes les parts, una mica de precaució. I nosaltres aquí acabem. Ens retrobem dilluns, demà amb el resum, però dilluns amb més històries en directe. Que tinguin un molt bon cap de setmana, que siguin feliços. Adéu.